El Trapezi tanca el seu 25è aniversari amb 12.000 espectadors després de 5 dies de circ. Des de l'organització asseguren que la voluntat és recuperar el carrer quan la situació sanitària ho permeti. A partir d'avui es posa en marxa la 5ª campanya dels Bons Reus. L'Ajuntament destina 200.000 euros en descomptes de 5 euros per als empadronats de Reus i pels de fora de la ciutat. Preveuen noves fornades durant la resta de l'any. Els canvis en les restriccions han permès també que aquest dissabte reobrís el parc d'atracció PortAventura World, un complex que ha invertit fins a 20 milions d'euros, dels quals 5 es destinen a mesures anti-Covid. I Reus s'afegeix a la commemoració del Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia. Des del consistori es comprometen a multiplicar les polítiques amb perspectiva de diversitat sexual i de gènere. Benvinguts al Notícies. La 25a edició del Trapezi, que durant 5 dies ha ofert a Reus 24 espectacles amb 74 funcions, ha comptat amb més de 12.000 espectadors. Una xifra que satisfà els organitzadors, però que queda molt lluny de les 100.000 persones que solien abans de la pandèmia. I és que l'emergència sanitària ha obligat a fer una edició en un format especial i una programació adaptada. Nous espais escènics, més repartits per la ciutat de Reus i sense espectacles itinerants ni aglomeracions de públic. Així està la 25a edició del Trapezi, que s'ha hagut d'adaptar a les mesures sanitàries per la pandèmia. Hi han participat 32 companyies catalanes i estatals, amb més d'un centenar d'artistes, i s'han ofert 24 espectacles que han registrat uns 12.000 espectadors. En un primer balanç, l'organització té clar que quan la situació sanitària ho permeti, el Trapezi recuperarà els espectacles de carrer i la màxima presencialitat, que són essencials en aquesta art escènica. Ens agradaria moltíssim tornar als carrers. L'espai públic és l'espai de circ. Que hem trobat noves iniciatives dintre de la nova situació, doncs sí, i les aprofitarem, però tampoc renunciarem a l'essència bàsica d'oferir circ per tothom. De cara a futures edicions, també es podria recuperar la gratuïtat en part dels espectacles. Pel que fa a la gratuïtat, no hi hem renunciat en cap cas, d'acord? Simplement ens hem readaptat. I, per tant, el que convenia en aquest moment eren unes determinades mesures i, per tant, aquestes mesures passaven, una de les quals, pel tiquet. En el marc del 25è aniversari de la Fira del Circ de Catalunya, l'organització ha donat a conèixer que s'està treballant en un documental commemoratiu que vol mostrar l'essència del Trapezi des del seu inici i fer evident la petjada que aquesta fira ha deixat en el circ contemporani. El projecte veurà la llum la propera tardor. Encara no s'ha assegut tot el públic i ja comença l'espectacle. La pallassa Pepa Plana apareix a platea, tota carregada, i comença a buscar complicitats amb els espectadors. De seguida, amb la seva aparent espontaneïtat, es posa el públic a la butxaca i arrenca la història de la pallassa que busca feina. I va a parar en un teatre capitanejat per la pallassa Noel Oliver. Això és Veus que no veus, una història dirigida per Joan Arquer que fa riure, però que va més enllà i mostra la voluntat de dues pallasses que volen ser vistes i escoltades. Un sector tradicionalment masculinitzat, protagonitzat en aquesta ocasió per dues dones. M'ha agradat molt realment perquè com que feia un equilibri molt guai amb el tema del feminista però sense que es fes carregat, en plan, no, s'ha sigut molt, molt divertit, totes les referències, tot el que han portat a l'escenari realment, i alhora també et fa com un punt de reflexió molt interessant. Ens agrada molt també l'edat de les actrius, no? Que elles diuen dos cinquentones fent pallasses, i em sembla que és una molt bona manera de fer la crítica, de dir, bueno, òbviament ens podem guanyar la vida perfectament, o sigui que la crítica que fas és molt bona, i com que no m'ho esperava encara m'ha agradat més. I està molt bé perquè surten dues pallasses i per tant dona visibilitat al món de les dones, penso. I els nens ho han passat bé i els adults també. Aquest és només un dels espectacles que s'han pogut veure en el marc de la 25a edició de la Fira Trapezi, però hi ha hagut moltes més propostes, com l'Ex Libris de la companyia Boel, que ens ha ofert un espectacle visual amb molta sensibilitat i poesia, o els muntatges de la companyia Circ més conceptuals. A banda dels teatres i carpes, la Fira també ha ocupat espais exteriors com el Jardí de la Palma, el Jardí de la Casa Rull o la Bassa de Mas Iglesias, amb espectacles com Home, Calor, Trapèxic o Rock Circ. I és que el Trapezi ha ofert propostes molt variades i d'estils molt diferents.
Acrobàcies, malabars, equilibris, humor... Tot i que en un format diferent a l'habitual a causa de la pandèmia, el trapezi s'ha mantingut com la cita marcada en el calendari pels amants del circ, que s'han entregat de ple a l'oferta cultural d'aquests dies. El fet de que estiguin de reservar l'entrada està molt bé, però sí que abans hi havia l'oportunitat de veure molts més espectacles a la vegada. Es feien molts més... Tenies més oportunitat de veure altres espectacles. Nosaltres venim de Gandesa, fa 3 anys, 4 anys de fet que ho vam descobrir, i a partir d'allí intentem vindre sempre. Ens han programat divendres, diumenge, tot ple d'espectacles, ara de fet anem en un altre, ens encanta. Un dels punts més forts del trapezi és mostrar aquest art en totes les seves versions, fet que aconsegueix enfortir la comunitat circense. Els professionals en són conscients i en moltes ocasions fan del públic un element més de l'espectacle. El públic no és fàcil perquè han vist moltes coses i saben molt ja, és un públic experto, però és fantàstic com ens cuiden, la ciutat de Reus... Després de mesos a la corda fluixa, el sector també celebra l'impuls cultural que suposa una fira com el trapezi, pels artistes, però també per l'equip tècnic imprescindible per portar a escena qualsevol exhibició. Tot el que forma tècnics, muntadors, vull dir, agafa a molta gent. I era hora que es tornés a obrir, ja fa temps que està obert, perquè s'ha demostrat que la cultura és super segura i, bàsicament, quan estàvem confinats, tothom estava xupant de cultura. Durant aquests 5 dies de primavera, a Reus, terra fèrtil de circ, aquest art ha tornat a florir. Reus posa en marxa una nova edició dels Bons Reus, una cinquena fornada que incorpora 40.000 nous descomptes destinats a tothom que ho desitgi. Cada persona podrà adquirir-ne 4 amb un import de 5 euros cadascun per gastar-los en els més de 400 establiments adherits. El comerç torna a vibrar amb la cinquena edició dels Bons Reus. Amb una partida de 200.000 euros, el consistori posa en circulació a partir d'aquest dilluns 40.000 nous bons de descompte. Fins al 6 de juny o fins a exhaurir existències, tant persones empadronades a Reus com de fora de la ciutat podran descarregar-se els bons i utilitzar-los en els més de 440 establiments adherits. El funcionament és el mateix que en edicions anteriors. Un bo per una compra mínima de 15 euros, 2 per una compra mínima de 30 euros, 3 bons per una compra mínima de 45 euros o 4 bons per una compra mínima de 60 euros. Això fa que els bons es puguin utilitzar a prioritat del consumidor, tots al mateix establiment, o distribuïts amb diferents compres en diferents establiments. Els Bons Reus Primavera és la primera fornada del 2021. Amb una partida de 720.000 euros, es preveu que durant l'any es posin en circulació més bons de descompte. Tot plegat una iniciativa que forma part del Pla de Reactivació Econòmica i Social de la ciutat. I seguim en l'àmbit comercial en clau de denúncia perquè una trentena de professionals de la imatge personal de Reus s'han tornat a concentrar a la plaça del Mercadal per reclamar la reducció de l'IVA del 21 al 10%. Es tracta de la quarta jornada reivindicativa que duen a terme la capital del Baix Camp des que va començar aquest 2021. Amb càntics com «L'IVA general era temporal» o «L'IVA ens asfixia, governi qui governi», una trentena de perruquers, barbers i esteticistes han tornat a aixecar la seva veu a la plaça del Mercadal de Reus per reclamar una reducció de l'IVA de fins al 10%. Per entendre la demanda d'aquest col·lectiu, ens hem de remuntar fins al 2012, any en què el govern de Mariano Rajoy els va pujar l'IVA del 8 al 21%. Fa 8 anys que ens van pujar l'IVA del 8% al 21%, vale? Ens van dir que era de moment perquè es necessitava, perquè hi havia una crisi al país. A cultura també es va fer a molts grams i a tothom li han tornat el seu IVA inicial i en altres ens ho neguen. Però el PSOE, que és ara el que està dirigint el país, suposadament, pues, resulta que són ells els que ens van apujar
i ara quan ells estan al poder són els que no ens donen el 10%, que és el que ens pertany. Des de l'arribada de la pandèmia, aquest augment de l'IVA s'ha fet més que notori. De fet, i segons asseguren des del sector, més d'un 30% dels negocis d'imatge personal a Reus ja haurien abaixat la persiana definitivament. En aquest moment i amb tot el que està passant, s'han tancat moltes perruqueries, molts centres d'estètica, moltes barberies, i evidentment el que volem aconseguir és que el nostre sector no pateixi més, que ens tornin al nostre IVA, per no haver d'acomiadar a més gent. La manifestació ha finalitzat amb un minut de silenci en record a Rafael Pagès, un dels impulsors d'aquest moviment per a la reducció de l'IVA a nivell català, que va morir el passat 9 de maig a l'edat de 78 anys. I seguim a la ciutat perquè l'Ajuntament local fa un pas endavant en matèria de transformació digital. Aquest dilluns s'ha presentat la nova versió de l'eina ciutadana, La meva carpeta, que a partir d'avui ja compta amb un nou disseny pensat perquè sigui més útil i fàcil d'utilitzar. Tal com ha explicat la regidora Montserrat Flores, la voluntat és agilitzar els tràmits i la relació entre consistori i ciutadania. Actualment, la carpeta ja compta amb uns 9.000 usuaris mensuals, tres vegades més dels que tenia abans de la pandèmia. A través d'aquesta aplicació web, la ciutadania reusenca pot consultar fins a 27 conjunts de dades i gestionar-les, com per exemple la consulta de l'estat de les sol·licituds i expedients, presentar-se a subvencions o demanar les dades de l'empadronament, entre d'altres. I ara fem una mirada al territori perquè Port Aventura World ha obert portes aquest dissabte amb la limitació d'aforament del 30% i una inversió de 5 milions d'euros en mesures anti-Covid. La reobertura s'ha fet amb la incorporació del 90% dels treballadors i posant en funcionament 4 dels 6 hotels. Els responsables del parc auguren una bona temporada i constaten en aquesta arrencada un increment del 30% del públic estatal en relació al 2019. Port Aventura World encara la temporada amb bones perspectives. Amb la caiguda de l'estat d'alarma, les reserves han augmentat considerablement i durant el primer cap de setmana d'obertura s'han comptabilitzat més de 5.000 visitants. Els responsables del parc estan convençuts que cap a la tardor assoliran xifres similars a les d'abans de la pandèmia. Las reservas del mercado español han crecido un 30% en la misma semana con respecto al 2019. O sea, eso es una muy buena noticia, creo que para Port Aventura, pero también para el turismo en general. Y vemos que esta temporada pensamos que en el verano vamos a recuperar a nivel del 60 al 70% con respecto al 19, y en Halloween esperamos estar al mismo nivel que el 2019. Per convertir el parc en un espai segur en temps de Covid-19 hi han invertit 5 milions d'euros. Han reforçat l'equip de seguretat i han intensificat les tasques de neteja i desinfecció de les atraccions. Entre els visitants, les ganes de gaudir del parc són més evidents que mai. El jueves era festivo en Valladolid y hemos aprovechado, hemos cogido el viernes de vacaciones para venir a la inauguración, que teníamos muchas ganas, y yo llevo personalmente sin venir 15, 16 años, así que me muero de ganas por montarme las atracciones. Ho fem com a tradició, cada any per l'aniversari dels nens, doncs venim a Port Aventura, i aquest any, com han fet 10 anys, i l'any passat no vam poder venir pel coronavirus, doncs teníem més ganes que mai. Ens van regalar una entrada per Reis fa un any i mig, i llavors, com que és el primer dia que han obert, hem aprofitat per venir. Les novetats d'aquesta temporada han suposat una inversió de 20 milions d'euros i s'han destinat a l'ampliació de l'hotel Colorado Creek, amb 141 habitacions més i piscina, a la incorporació de nous personatges com les Rec, el Big Bear i l'Oscar the Grouch, i el projecte The Beat Challenge, relacionat amb la Liga i el món del futbol. Tenemos un acuerdo estratégico con la Liga, donde vamos a lanzar una experiencia digital para los amantes de fútbol y los amantes del entretenimiento, donde casamos a través de un juego esos dos mundos, y un restaurante totalmente tematizado de fútbol de la Liga que estará justo en la entrada del parque. Aquest mateix cap de setmana també ha obert portes Ferrari Land, mentre que la reobertura del Caribe Aquatic Park i de l'Hotel Caribe estan previstes pel 23 de juny.
En el marc de la celebració del Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, Reus ha llegit un manifest per tal de sensibilitzar la població de la lluita contra l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. En l'acte de commemoració celebrat a la plaça del Mercadal hi han estat presents la presidenta de l'entitat H2O, Berta Mascaró, i la regidora de Participació, Montserrat Flores, entre d'altres membres de l'ens municipal. El principal objectiu ha estat donar veu a aquest col·lectiu i continuar apostant per la implementació de polítiques locals amb perspectiva de diversitat sexual i de gènere. Des de l'Ajuntament de Reus condemnem totes les actituds de rebuig, de prejudici i d'hostilitat contra lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals. Molt especialment en uns moments en el que els discursos LGTBI-fòbics malauradament tornen a aparèixer de manera clara i visible. De fet, aquesta tarda a Reus, a la plaça del Mercadal, s'hi celebrarà una concentració per condemnar la LGTBI-fòbia a 8:15 del vespre. I a tot això, la lluita per les igualtats del col·lectiu LGTBI no només existeix en les grans ciutats, sinó que també es trasllada en el món rural. Un clar exemple és la tasca que fa Gala Rouge, un personatge drag queen de Prades que s'ha convertit en tot un símbol pel col·lectiu. L'estiu passat, l'Isaac Sosa, conegut artísticament com Gala Rouge, feia públiques unes cartes anònimes que va rebre amb amenaces per la seva condició homosexual i el seu personatge drag queen. Des de llavors, la Gala Rouge s'ha convertit en un símbol del moviment LGTBI i una consellera per a persones que tenen algun conflicte a l'hora de sortir de l'armari. A través de la gala, l'Isaac es limita a explicar les seves experiències a l'hora de donar a conèixer la seva orientació sexual. Sortir de l'armari me refereixo a no viure una vida que tu te crees per agradar a l'altra gent i que realment acaba sent una vida de mentida. No és la vida que a tu tocaria viure. Clar, jo els dic, jo no et puc dir, tens que seguir aquesta pauta. Els explico la meva experiència de com vaig sortir, de com vaig anar creixent i fins a l'actualitat. I és que la Gala Rouge és una drag queen que lluita per crear un món més just i lliure de discriminacions LGTBI. I el drag queen no... realment tots són personatges. És transformisme. És que res, un homenatge a la dona. I llavors el que fa la drag queen és incentivar els trets físics més característics d'una dona. La Gala Rouge pràcticament és una dona del món rural i, bueno, no té por a res, és un tirada pelante, és molt lluitadora, si veu algo que no és correcte, allí estarà per dir no, no, això així no. Tot i que la gala gairebé sempre ha trobat el recolzament de la gent del poble, les seves accions l'han portat a impulsar una associació anomenada Ohana per tal de donar visibilitat al moviment LGTBI en el món rural. I ara fem una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. El Club Esportiu Costa Daurada ha segat a les portes de l'ascens a la primera divisió en bàsquet en cadira de rodes. En una final a 4 disputada a Granada, els de Manel Seba van perdre les semifinals contra el Clodemi Fundación d'Almeria i en la final de consolació van caure en els darrers instants de partit contra el Burgos. No ha pogut ser. El Costa Daurada s'ha quedat sense el preuat ascens a la primera divisió nacional de bàsquet en cadira de rodes. Els reusencs es van plantar a la fase final disputada a Xurriana de la Vega, Granada, després d'imposar-se en la final a 4 d'inicis de maig celebrada a la capital del Baix Camp. En les semifinals, el Costa Daurada s'enfrontava al Clodemi Fundación d'Almeria, un dels favorits per l'ascens. Els taronja van iniciar el duel amb un 2-8 favorable, però els andalusos van reaccionar i van encarrilar el partit amb el 24-10 del final del primer quart. Els reusencs van aguantar l'embranzida local durant el segon parcial, però un Almeria liderat per Vargas i Mora, amb 33 i 23 punts respectivament, van sentenciar el partit. Amb el 69-45 s'acabaria la semifinal. En el partit del tercer i quart lloc, els de Manel Seba van enfrontar-se al Burgos B, un conjunt que compta amb el primer equip a la divisió d'honor.
El partit entre reusencs i burgalesos va ser ajustat, tot i que el Costa Daurada sempre es va mantenir per davant durant gairebé tot el partit. Un tram final encomiable del Burgos va permetre que els visitants es posessin per davant en el marcador, quan faltaven 33 segons per acabar el partit. D'aquesta manera, el Costa Daurada tanca una temporada excepcional, després de quedar líders de la primera fase de la competició i de lluitar per l'ascens a primera divisió. I el Brevium Teatre ja està retirant totes les pertinences de la seva seu, al número 13 del carrer de la presó, després que a finals de març s'anunciés el tancament per greus problemes estructurals. Amb garanties de poder-hi tornar, però sense saber quan ho faran, l'entitat cultural ha portat tot el material a una nau i treballa per mantenir la seva activitat en altres centres de la ciutat. Caixes, bosses i més bosses per empaquetar 70 anys d'història. Abans de les 12 del migdia d'aquest dissabte, el camió de la brigada municipal ja havia fet 3 viatges fins al magatzem que albergarà de manera temporal les pertinences del Brevium Teatre. La nova ubicació al carrer Sant Llorenç l'ha cedit un particular associat a l'entitat cultural, després que aquesta hagi hagut de retirar tot el seu material de l'antic centre catòlic perquè l'immoble necessita reformes estructurals urgents. No deixa de ser molt trist, molt trist. Són moments durs, perquè doncs, són 70 anys d'història que hi ha aquí i que no sabem quan tornarem, perquè tampoc sabem el temps que pot durar això, 2 anys, 3 anys, no ho sabem. De moment, Brevium Teatre segueix amb la seva activitat, seguirà amb la seva activitat, no volem morir de cap manera, i bé, la programació segurament la podrem gestionar des del Teatre Orfeó, reusenc. En un moment ja complicat pel sector cultural en conjunt, però pel Brevium Teatre en particular, els membres de l'entitat han volgut agrair el suport rebut des de la ciutadania i el teixit associatiu de Reus. Perquè sense aquest recolzament nosaltres haguéssim mort, ens haguéssim enfonsat i ens haguéssim mort. Això ens ha fet viure, això ens ha fet agafar forces. Aquest trasllat s'ha iniciat ara que el Brevium ja té el compromís per escrit per part de l'arxiprestat, propietari de l'edifici, de poder tornar a la seu del carrer de la presó una vegada acabades les obres. Aquest dissabte, 15 de maig, estava previst que s'acabés el termini per efectuar-ne el trasllat, tot i que aquest s'allargarà alguna setmana més. I així posem el punt i final a l'informatiu. Ja saben que nosaltres tornem a partir de les 8 del vespre. Fins llavors poden seguir l'actualitat a través de la nostra pàgina web i les xarxes socials. Que passin una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Arrenca una setmana variable amb temperatures més moderades que les que hem viscut aquest cap de setmana, sense ruixats, però amb un cel que no acabarà de fer net, amb intervals de núvols. Demà dimarts tindrem una jornada idèntica a la d'avui, amb un cel força ennuvolat, però amb ullades de sol. Les temperatures es mantindran suaus amb tendència a anar reculant entre 1 i 2 graus, sobretot les mínimes, amb màximes estables i sense gaires canvis, al voltant dels 20 graus. I pel que fa al vent es mantindrà feble de component sud-oest amb cops d'entre 10 i 20 km/h.